Molts serbis les van interpretar com els preparatius d'una invasió de l'estat independent de Sèrbia. L'arxiduc Francesc Ferran, el príncep hereu de l'imperi austro-hongarès, presenciava les maniobres en nom de l'emperador. El diumenge 28 de juny, els arxiducs van fer una visita oficial a Sarajevo. Hi va haver un atemptat amb bomba. L'autor era un serbi bosnià que pertanyia a la Mà Negra, una societat secreta que havia jurat d'alliberar tots els serbis d'arreu del món. L'atemptat va fracassar. Els arxiducs van continuar la visita oficial. Més tard, es produí un segon atemptat. El presumpte assassí, un estudiant serbi, també de Bòsnia i membre de la Mà Negra, va ser detingut. Aquesta vegada, però, l'hereu del tron imperial i la seva esposa eren morts. Aquest no va ser el primer atemptat als Balcans. I en altres països també s'havien produït assassinats polítics, com els del 1915, dels quals van ser víctimes el president de Mèxic i el rei de Grècia. S'oblidaria aquest últim atemptat l'endemà mateix, com tantes altres notícies? L'arxiduc no era un personatge gaire popular, i de moment tot semblava continuar com abans. Era un estiu calorós i assolellat. Malgrat la mort del seu fill, l'emperador Francesc Josep tornava a caçar. El Kaiser Guillem II d'Alemanya també se'n va anar de vacances. Feia un creuer per la Mar del Nord. El president de la República Francesa, Raimon Poincaré, va fer una visita oficial al tsar de Rússia, un fidel aliat de França. Començaven a arribar notícies, però, d'una davallada de preus a les borses de Viena i Berlín. El perill que sorgissin problemes als Balcans no era pas nou, tal com ho demostra aquesta caricatura del 1913. Però l'estabilitat de l'imperi austro-hongarès semblava cada vegada més amenaçada pel nacionalisme eslau. Al llarg dels segles, l'imperi havia anat guanyant més territoris. Com a conseqüència, hi vivien moltes nacionalitats amb interessos diferents. Hi havia 12 milions d'alemanys, 10 milions de magiars, 23 milions d'eslaus pertanyents a diferents pobles que, en conjunt, formaven el 46% de la població total, 3 milions i mig de romanesos i 750.000 italians. L'ordre establert era qüestionat cada dia més pels qui no pertanyien a l'èlite. Els nacionalistes del moviment panslavista estaven disposats a recórrer a la violència, si calia, per defensar la seva causa. Semblava que comptaven amb el suport actiu dels estats eslaus independents de Sèrbia i Bulgària, situats a la frontera de l'imperi. Aquí veiem el rei Ferran de Bulgària. L'últim atemptat havia estat una prova alarmant de la força dels sentiments nacionalistes eslaus. Un caricaturista alemany veia així la zona agitada dels Balcans. Abans, els Balcans formaven part de l'imperi turc, però durant l'últim segle, Turquia havia sofert diverses derrotes. Algunes províncies turques havien aconseguit la independència, mentre d'altres havien passat a les mans de veïns més poderosos. Aquí veiem els territoris turcs a Europa l'any 1907. Bòsnia era administrada per Àustria. Un any després, Àustria annexava Bòsnia, així com el país veí d'Herzegovina. Els accessos de Sèrbia a la mar Adriàtica van quedar tallats, cosa que va provocar la ira dels serbis. Però el país més perillós era Rússia, el més poderós dels estats eslaus. El tsar era el protector tradicional de tots els pobles eslaus i de tots els cristians ortodoxos. Rússia mostrava un gran interès pels esdeveniments ocorreguts a l'imperi turc. Volia conservar l'accés a la Mediterrània per l'estret dels Dardanels, davant de Constantinoble, per poder disposar de ports d'aigües càlides durant tot l'any.
El 1912 va esclatar la Primera Guerra Balcànica. Sèrbia, Romania, Bulgària i Grècia, que havien constituït la Lliga Balcànica, van atacar Turquia i es van apoderar de territoris on vivia gent de nacionalitat eslava. Tot mantenint-se a l'ombra, Rússia oferia consells i suport a les altres nacions eslaves. El 1913 hi va haver la Segona Guerra Balcànica. Els membres de la Lliga Balcànica van lluitar entre ells per la repartició dels nous territoris. Com a conseqüència d'això, Sèrbia, l'estat més nacionalista, gairebé va doblar la seva superfície. Àustria va demanar ajut al seu aliat, Alemanya, per impedir que Sèrbia guanyés més territoris. Afortunadament, la proposta del ministre britànic d'Afers Estrangers a favor d'una conferència internacional va evitar un nou conflicte. L'any 1914 s'esperava que passés el mateix. Des que Alemanya va vèncer França el 1871, Europa havia tingut més de 40 anys de pau sense cap incident greu. S'havia conservat l'equilibri de poder mitjançant un sistema d'aliances i enteses entre les grans potències. Les potències centrals, Alemanya, Àustria-Hongria i Itàlia, formaven la Triple Aliança. S'havien signat pactes bilaterals entre França i Rússia, Gran Bretanya i França i Gran Bretanya i Rússia, i aquests països formaven la Triple Entesa. Així doncs, es va mantenir la pau entre les grans potències malgrat les crisis, com la Segona Guerra Balcànica, a la qual fa referència aquesta caricatura. Mentrestant, altres països havien començat a rivalitzar amb les antigues grans potències. Un d'ells era el Japó, que havia obtingut una victòria molt ressonant sobre Rússia l'any 1905. I sobretot hi havia els Estats Units, amb una economia en plena expansió. El ràpid desenvolupament d'aquests països els havia permès passar al davant d'altres, com la Gran Bretanya i Alemanya, utilitzant noves tècniques de producció industrial, com aquesta cadena de muntatge de la Ford. Per afrontar aquesta competència, a Alemanya s'havien construït unes empreses de proporcions gegantines, com el complex industrial Krupp, que posseïa la fàbrica d'armament més important del món. En els nous sectors industrials, com ara el químic, el d'aparells elèctrics i el de l'automòbil, Alemanya era el primer país d'Europa. Krupp era amic íntim del Kaiser. La diplomàcia agressiva de l'emperador alemany i la seva política de creixement econòmic demostraven clarament les seves ambicions. Volia que Alemanya ocupés el primer lloc i constituís un bloc econòmic europeu capaç d'ultrapassar Rússia, els Estats Units i l'Imperi Britànic, tal com queda il·lustrat en aquest cartell propagandístic alemany. En el futur, però, la primera potència podia ser Rússia. Els seus recursos naturals, com el petroli, eren riquíssims i Alemanya ho sabia. Fins ara, Rússia s'havia considerat un país endarrerit. Gràcies a unes inversions estrangeres a gran escala, la indústria russa estava en plena expansió. Les forces armades russes també s'estaven millorant ràpidament. Feia poc, a Sant Petersburg, s'havia aprovat una nova llei anomenada el Gran Programa, i durant l'últim exercici, les despeses militars russes havien superat les d'Alemanya. Encara més important era l'ampliació de la xarxa ferroviària que permetia a les tropes acudir ràpidament al front. Es va adoptar una entravia de dimensions diferents a la dels països veïns per dificultar qualsevol invasió. En aquest projecte s'hi van invertir 150 milions de rubles. Cada any s'incrementava la capacitat de mobilització dels russos. L'any 1910 van sortir 250 trens cada dia de l'est cap a l'oest. El 1914 en sortien 360 i el 1917 ja n'eren 560. Com ho demostra l'última edició d'aquesta famosa guia turística, Alemanya també es va dotar d'un vast i eficient sistema ferroviari, les línies del qual convergien a la frontera amb Bèlgica, prop d'Aquisgrà.
Però l'amenaça creixent de Rússia va causar pànic a Alemanya, malgrat els grans desplegaments de la seva força militar que es produïen a iniciativa del mateix emperador. Es realitzaven programes intensius d'exercicis i maniobres militars. La cavalleria s'entrenava a travessar el Rin. Pel març del 1914 va començar una guerra de premsa entre Berlín i Sant Petersburg. El ministre rus de la guerra va escriure un article on declarava: Rússia està a punt. Cal dir que totes les potències es preocupaven per les seves forces armades. Aquestes són tropes italianes. Un enviat extraordinari americà havia declarat feia poc: és un militarisme portat fins a la bogeria. Aquesta caricatura del 1913 expressava la mateixa idea. La Gran Bretanya havia de controlar el seu vast imperi. Tenia tropes ben preparades i acostumades a lluitar a l'estranger, ja que havien hagut de reprimir rebel·lions colonials. A les guerres dels Bòers, a l'Àfrica del Sud, van perfeccionar les seves tàctiques militars. Amb les maniobres, l'exèrcit adquiria la pràctica necessària per estar sempre a punt. La Gran Bretanya era l'única de les grans potències europees on no hi havia servei militar obligatori. Tenia un exèrcit de professionals. França, potser amb l'ajuda de Rússia, esperava recuperar un dia les seves antigues províncies orientals d'Alsàcia i Lorena. Encara que els francesos tinguessin un bon exèrcit, era més petit que l'alemany, i com que l'increment de la població era molt feble, la seva inferioritat respecte a Alemanya augmentava progressivament. Cada potència semblava decidida a mantenir-se a l'altura de les altres, però hi havia diferents maneres de fer-ho. Una cosa era desenvolupar les forces armades en la mesura que ho permetien el pressupost i els recursos de l'Estat, i una altra, intentar imitar el que feia tothom. En aquest sentit, la situació dels alemanys era especialment difícil. Els alemanys, de fet, estaven implicats en dues curses d'armaments. Una amb França i Rússia, on participava sobretot l'exèrcit de terra, i l'altra amb la Gran Bretanya, on participava la Marina. Al començament va concentrar els seus esforços en el desenvolupament de la Marina. L'any 1898 es va aprovar una primera llei naval. El seu promotor, l'almirall Tirpitz, creia que, si tenien una gran marina, podrien obligar la Gran Bretanya a ajudar-los a conquistar un imperi mundial. El Dreadnought, el primer vaixell de guerra propulsat per turbines i equipat només amb canons de grans dimensions, fou avarat per la Gran Bretanya l'any 1906. A partir d'aquell moment, tots els vaixells anteriors quedaven obsolets. El 1908, Tirpitz va rebre l'autorització per incrementar el ritme de construcció de vaixells. No podien quedar endarrere de la Marina britànica. Els britànics van començar a protestar. Necessitaven un nombre molt elevat de vaixells per defensar el seu imperi i consideraven que la seva marina havia de ser, com a mínim, 2 vegades més important que la del seu primer competidor. Si Alemanya incrementava la seva marina, la Gran Bretanya havia de fer el mateix. Els intents d'arribar a un acord van fracassar i l'any 1911 Tirpitz va rebre l'autorització del Kaiser per començar a construir 3 nous vaixells de guerra cada any. L'any 1914 es va inaugurar el canal de Kiel, novament eixamplat per donar a la marina alemanya un accés més fàcil a la Mar del Nord. Tot i així, la Gran Bretanya encara portava un gran avantatge en la cursa naval. Aquí veiem el rei Jordi V de la Gran Bretanya, quan passava revista a les seves tropes. Aquest tipus de desplegament militar tenia una funció dissuasiva. Feia molts anys, el 1897, un banquer polonès anomenat Ivan Bloch
havia escrit un llibre sobre les armes i l'art militar a l'època moderna, en el qual va afirmar que eren tan poderoses les armes modernes que era impossible que es produís una altra guerra. Però al mateix any, un caricaturista britànic dibuixava França amb un nou canó, Rússia amb un nou aliat i Alemanya amb somnis de grandesa. I preguntava, això és la pau? Durant l'estiu del 1914 va continuar la sensació d'inquietud. La vida ja no era com abans. El ritme de la vida havia augmentat de manera alarmant. Cap al 1900, el diplomàtic americà Henry Adams ja havia subratllat el dinamisme d'aquella època de canvis constants i accelerats. Fins i tot en el camp de l'art i la música hi havia una falta d'harmonia. Un jove artista anomenat Picasso havia inventat un nou estil que donava una visió revolucionària del món. Algunes dones plantejaven unes reivindicacions inquietants, el dret de vot i una major llibertat personal. Gràcies als ferrocarrils, les distàncies s'havien fet més curtes. Amb el transsiberià es podia arribar fins i tot a la costa pacífica en uns 9 dies. Els ferrocarrils també portaven cada vegada més gent a les ciutats. Sant Petersburg era la ciutat d'Europa que creixia més ràpidament. Les noves indústries atreien els camperols cap a les ciutats. Les condicions de vida als barris pobres havien empitjorat, tant a França com a Alemanya, a Rússia o a la Gran Bretanya. El socialisme s'estenia. El Partit Socialdemòcrata era el grup polític més important del Parlament alemany. Augmentava la influència del sindicalisme, que propugnava una solidaritat internacional per sobre de les nacionals. La Internacional Socialista invitava els obrers de tots els països a unir-se i a ignorar allò que els comunistes consideraven interessos purament nacionals imposats pel capitalisme. Les classes dominants eren amenaçades pels treballadors. La Revolució Russa del 1905 va ser ràpidament reprimida i tots els seus dirigents van ser exiliats. Es considerava, però, com una advertència. Els governs podrien utilitzar la guerra per desviar l'atenció dels problemes interns, com ho van fer els russos l'any 1904 en la guerra contra el Japó. I fins a quin punt era estable l'equilibri polític? Alemanya se sentia encerclada pels països de la Triple Entesa i amenaçada per la Gran Bretanya, a pesar dels interessos comuns de tots dos països en el camp comercial i bancari i del parentiu. El Kaiser alemany era el cosí del rei Jordi V i tot sovint visitava la Gran Bretanya. Malgrat la seva afició pels desplegaments militars, fins a quin punt calia prendre seriosament les ambicions del Kaiser de regnar sobre una Europa dominada per Alemanya i capaç de convertir-se en una potència mundial comparable a l'Imperi Britànic i als Estats Units? Corria el rumor que Alemanya hauria promès donar suport a Àustria si decidia actuar. Després de l'últim horrible assassinat impulsat pels serbis, aprofitaria Àustria l'avinentesa per trobar una solució definitiva al perill creixent que amenaçava el seu imperi? Un caricaturista austríac ja imaginava la mort que preguntava «Àustria infeliç, i ara què faràs?» En una Europa armada fins a les dents, dividida en camps rivals, quedava encara l'esperança d'una solució negociada? Es veurien els països arrossegats a una guerra? Pel britànic mitjà una cosa semblava segura. La Gran Bretanya no es trobaria implicada en aquestes baralles europees a l'entorn dels llunyans països balcànics. Amb una marina tan potent, no corria cap mena de perill.
A les armes, diuen els cartells. Alemanya declara la guerra. Russia will fight for the right. We'll fight to win for Belgium, France and motherland. March on to Berlin. Nadal del 1914. Va fer un temps cru i trist a les trinxeres, tant al front occidental com a l'oriental. Enmig de la neu i dels clots dels obusos, tothom se sentia desorientat, alemanys i aliats, civils i militars. Havien marxat a l'agost plens d'il·lusió. Esperaven una victòria ràpida que els uns pensaven celebrar a París i els altres a Berlín. Creien que a la tardor, o a tot estirar, abans de Nadal, ja serien a casa. Segons Moltke, el cap d'estat major alemany, seria una guerra curta i purificadora. Pel mes de maig ja havia declarat que d'aquí a 6 setmanes haurem rematat els francesos. A l'estat major rus, els oficials decidiren que, per reduir les despeses, no valia la pena distribuir noves màquines d'escriure. La guerra seria tan curta que n'hi hauria prou amb les antigues. A mà dreta veiem el gran duc Nicolau, el comandant suprem rus cosí del tsar. Va ordenar que cada dia que durés la guerra se celebressin unes cerimònies religioses interminables a l'estil ortodox. Però aviat la guerra va entrar en un punt mort. Els regals que esperaven el Kaiser i el seu fill per Nadal, el Papà Noel no els havia portat. Però tampoc no s'havien realitzat les esperances dels aliats. En aquesta situació summament desagradable, les tropes van haver de contentar-se amb les llaminadures i begudes que els van enviar per celebrar Nadal. Els alemanys van instal·lar arbres de Nadal al costat de les seves trinxeres. Segons va explicar un testimoni, un sotsoficial alemany un dia va començar a cantar cançons de marxa. Quan va parar, els britànics contestaren amb cançons populars de la seva terra i després van anar cantant Nadales fins que algú va entonar l'hora dels adeus. I llavors tothom, anglesos, escocesos, irlandesos, prussians, württembergesos, s'hi va afegir. Durant l'alto el foc, alguns soldats de les dues bandes van abandonar les trinxeres per saludar-se. Es va jugar un partit de futbol entre un equip d'anglesos i un altre de saxons. Els anglesos van guanyar per 3-2. Fotos com aquestes foren severament censurades. Es deia que els comandaments suprems de les dues bandes havien quedat horroritzats per aquestes reunions. Consideraven que l'agermanament era perjudicial per a la moral. I la moral comptava molt en aquella situació. Així ho demostren les paraules de la infermera en aquesta caricatura americana. Bon Nadal, no et desanimis. Diu el metge que d'aquí una setmana podràs tornar a la línia de foc. Evidentment, tots confiaven que al final de l'hivern podrien iniciar una ofensiva. Però per què no va venir la victòria ràpida que esperaven els generals d'ambdós costats i també tots aquells homes que amb tantes il·lusions van marxar a la guerra? Ara sabem que feia 10 anys que s'estava planificant aquesta guerra amb molta cura. Per què no van servir de res tants preparatius? El fet és que cada país s'havia preparat per la guerra que li semblava més probable.
Alemanya i els seus aliats, Àustria-Hongria i Itàlia, que des de l'any 1882 formaven la Triple Aliança, se sentien amenaçats des de l'est i des de l'oest d'ençà que França i Rússia, els dos països més hostils envers Alemanya, havien signat un pacte l'any 1894. El comte von Schlieffen, el cap d'estat major alemany d'aquella època, va redactar un pla de guerra secret. Pensava que els russos trigarien com a mínim 6 setmanes a tenir el seu exèrcit a punt, perquè Rússia era molt gran i tenia menys ferrocarrils que Alemanya. Així, les forces alemanyes tindrien prou temps per vèncer França abans que Rússia hi pogués intervenir. La frontera entre França i Alemanya, a més de ser curta, estava molt fortificada, de tal manera que qualsevol atac directe tindria poques possibilitats d'èxit. Schlieffen proposava la solució següent. Les tropes alemanyes encerclarien el flanc septentrional francès travessant 3 països neutrals, Bèlgica, Holanda i Luxemburg. Aquí, a les planes de Flandes, els immensos exèrcits moderns tindrien espai per maniobrar. París quedaria aïllada. En 6 setmanes, l'exèrcit francès seria envoltat i destruït. Schlieffen sabia que aquesta violació del tractat que garantia la neutralitat de Bèlgica podia provocar una intervenció britànica, com ho demostra aquest cartell que invita els britànics a allistar-se per defensar Bèlgica. Però descartava aquest perill perquè la Gran Bretanya era, primer de tot, una potència naval. En això tenia raó, com ho demostren les dimensions impressionants de la flota britànica reunida a la base de Scapa Flow a punt d'actuar a la vigília de la guerra. Els alemanys també pensaven que en una guerra tan curta no hi hauria temps per imposar un bloqueig eficaç dels seus ports. Els plans militars de França es basaven en les nombroses fortificacions que havien construït al sud de Verdun, al llarg de la frontera alemanya. L'anomenat Pla 17 dels generals francesos preveia una ofensiva ràpida i contundent contra Alemanya per recuperar les províncies d'Alsàcia i Lorena perdudes l'any 1871. Al mateix temps, Rússia, l'aliat de França, iniciaria un atac a gran escala contra la frontera oriental d'Alemanya. 2 factors condicionaven els plans de la Gran Bretanya. Primer, com que no hi havia servei militar obligatori, com als altres països importants, el seu exèrcit de voluntaris era molt petit. En segon lloc, calia defensar el vast imperi d'ultramar. Els britànics suposaven que una força expedicionària d'uns 100.000 homes ben entrenats proporcionaria als francesos l'ajuda necessària per derrotar Alemanya. Mentrestant, la marina britànica continuaria dominant la mar, s'empararia de les colònies alemanyes i bloquejaria els seus ports. Totes aquestes idees referents a una guerra curta es basaven en els coneixements que els experts militars pretenien haver adquirit des de la dècada del 1860. Els últims 2 anys, els agregats militars de les grans potències havien assistit com a observadors al desenvolupament de les guerres balcàniques. Malauradament, encara que la majoria d'aquestes guerres recents havien estat de poca durada, a excepció de la Guerra Civil Americana, també se'n podien treure d'altres conclusions que no es van començar a entreveure fins després. S'havia pensat, per exemple, que els immensos recursos humans de Rússia serien un factor decisiu. Al mes d'agost, un diari anglès proclamava: els milions de russos podrien fer inclinar la balança de la batalla. La potència de les noves armes de foc havia de provocar, segons aquestes teories, un ràpid desenllaç. Els generals francesos sempre havien afirmat que la victòria depèn molt més de la determinació i la tenacitat que de la tàctica. Es creia, sobretot, que la cavalleria tenia una importància tàctica capital. Un oficial britànic explicava el següent. Feia 9 anys, gairebé 10 que ens entrenàvem. El paper de la cavalleria era avançar fins a localitzar les posicions enemigues. Algunes persones pensaven que els avions eren innecessaris, però al mes de maig, Churchill va demanar recursos per reforçar el servei aeri de la Marina britànica. Tot i això, la majoria dels generals continuaven pensant que les forces aèries mai no podrien substituir la cavalleria en les tasques de reconeixement. La victòria ràpida, finalment, no es va produir, a pesar del coratge gairebé sobrehumà de molts soldats de les dues bandes. La censura impedia als contemporanis identificar amb la claredat que han aconseguit els historiadors posteriors els errors militars que van contribuir al fracàs. Ara es pot fer l'anàlisi següent. Al començament, amb prou feines, es va aconseguir aturar l'ofensiva alemanya.
El pla Schlieffen havia estat lleugerament modificat pel general Moltke. Les forces alemanyes evitaren de passar per Holanda i, en comptes de deixar una força purament simbòlica a Lorena, al llarg de la frontera francesa, s'hi va enviar un contingent molt més nombrós, cosa que va afeblir l'ala dreta de l'ofensiva alemanya. Fora d'això, la situació semblava ser la mateixa que s'havia previst a les maniobres. Els primers dies, la cavalleria semblava ser, com sempre, la força més valuosa al camp de batalla i l'èlite d'ambdós exèrcits. La força ciclista també va demostrar un alt nivell de mobilitat i eficàcia. Però, finalment, la cavalleria fou la primera víctima de la guerra. Eren tan potents els nous canons i rifles que la funció tradicional de la cavalleria quedà totalment superada, tal com ho demostra aquesta il·lustració d'una revista militar britànica. Alguns soldats de cavalleria van intentar camuflar els cavalls pintant-los de color caqui, però sense gaire èxit. No va durar gaire perquè la pluja i la transpiració dels cavalls de seguida esborraven la pintura. També es va demostrar que si la infanteria avançava al descobert, es convertia en un blanc facilíssim per a les metralladores. Aquestes tropes franceses, per exemple, amb els seus uniformes blaus i vermells i les seves baionetes lluents, tenien un aspecte magnífic, però la violència de les batalles aviat va deixar el pla 17 sense cap efecte. En algunes situacions pot ser útil el camuflament, però no en les ofensives. Uns 20 anys abans, un banquer polonès anomenat Ivan Bloch havia publicat un llibre on predeia amb una precisió remarcable com seria la pròxima guerra. Escoltem les seves paraules tot mirant les imatges i veurem fins a quin punt les seves previsions es van realitzar en tot el seu horror. Heus aquí la descripció d'una típica batalla. L'enemic està a uns 6.000 metres. Els obusos solquen la terra i exploten. Al cap de poc temps, cada equip d'artillers ja coneix la situació de l'enemic. A partir de llavors, cada projectil explota damunt dels caps de l'enemic i fa caure sobre la seva posició centenars de fragments de metralla i bales. Els homes i els cavalls estan aclaparats per aquesta pluja de plom i ferro. La distància ja s'ha reduït a 2.000 metres. Les bales de rifle passen xiulant. En comptes de fer una sola víctima, cada bala travessa files senceres, rebota i torna a ferir i a matar. Avançaran les primeres files, una rere l'altra. Atacarà un batalló i després un altre, i finalment seguirà la reserva. Però malgrat tantes ofensives d'una part i de l'altra, quedarà una franja d'una amplària de 1.000 passos escombrada pel foc dels dos exèrcits, on cap ésser viu no podrà aguantar ni un sol moment. S'esgotaran pràcticament totes les municions. La terra serà coberta per milions de cartutxos, per milers d'obusos, però el foc continuarà fins que les caixes buides de municions siguin substituïdes per caixes plenes. Arribarà el moment en què les baixes s'elevaran a la meitat dels efectius. Els morts i els ferits dels dos exèrcits estaran escampats per terra en dues línies paral·leles separades per aquella mena de terra de ningú, aquella franja de 1.000 passos on plouen els obusos i que ningú no pot travessar. La violència de la batalla continuarà sense minvar, però els dos enemics quedaran invariablement separats per una distància de 1.000 passos. Qui haurà guanyat? Ningú. Gràcies als ferrocarrils, el transport d'homes, cavalls i provisions ja no ocasionava problemes. Però un cop descarregats dels trens, havien de continuar el seu camí per mitjans tradicionals i era aquí on començaven les dificultats. Els soldats i cavalls de dos grans exèrcits necessitaven quantitats enormes d'aliments i altres provisions. Cada cavall menjava 6 quilos de pinso cada dia. Les carreteres de seguida quedaven embussades per multituds de soldats, cavalls, carros i refugiats. Fins i tot, sense l'enemic, hauria estat difícil avançar gaire ràpidament. Els alemanys, és clar, no esperaven una resistència tan aferrissada.
Els belgues es van plantar davant de Namur, els britànics a Mons, i els francesos, rebutjats a la Lorena, traslladaren les seves reserves cap al riu Marne, al nord. Malgrat tot, el 2 de setembre, els hollands, el bo i millor de la cavalleria alemanya, havien arribat a uns 30 quilòmetres de París. La ciutat fou bombardejada. El govern francès va marxar. Els reforços van ser transportats precipitadament des de París fins al front amb taxi. Els taxistes cobraven les tarifes del comptador. I llavors, Moltke, que no podia creure en la victòria, va dubtar. Ordenar a les seves tropes que empenyessin els francesos cap al sud-est per allunyar-los de París, abandonant així l'intent d'apoderar-se de la capital. A l'ala dreta, el general von Kluck va cometre un error greu. Va girar massa aviat. L'avenç fou detingut. Els alemanys van quedar bloquejats a la batalla del Marne. Des del mes d'octubre del 1914, la situació quedà immobilitzada. Tots els intents de les dues bandes de flanquejar l'enemic van fracassar. Hi havia trinxeres des del canal de la Mànega fins a Suïssa. Sorgien els mateixos problemes en el front rus. Després de les victòries inicials, els russos van haver de retrocedir. L'existència de tantes trinxeres confirmava l'exactitud d'unes altres previsions de Bloch. En la pròxima guerra, indubtablement, tothom haurà de viure en trinxeres. La pala li farà tanta falta al soldat com al rifle. La primera cosa que haurà de fer cadascun, si és que vol sobreviure, és cavar un forat i construir el terraplè més fort que sigui possible per protegir-se de la pluja de bales que caurà sense parar. Serà impossible que les batalles futures es decideixin ràpidament. Cal molt de temps per cavar, i quan has de fer una trinxera abans de poder avançar, necessàriament el progrés és lent. Les batalles duraran molts dies i al final és molt dubtós que sigui possible aconseguir una victòria decisiva. Davant d'escenes com aquestes, un observador objectiu es podria preguntar per què tots els bel·ligerants no es van reunir a negociar per pactar una pau honorable. Però era possible això, mentre les tropes alemanyes estaven atrinxerades als camps de França i de Bèlgica? El poble i el govern alemany podien acceptar alguna cosa menys que la victòria total? Potser s'havien fet massa promeses i s'havien perdut massa vides perquè la pau fos possible? Els contemporanis sabien que si la pau no arribava aviat, hi hauria greus problemes. Buscaven maneres de sortir de l'atzucac. Calia enviar més milions d'homes per mastegar filats espinosos a Flandes, segons l'expressió de Churchill? Trobaria algun dels exèrcits la manera d'avançar? Reemplaçarien els cavalls als vehicles amb motor? Serien els avions la nova cavalleria? Les noves armes portarien la solució? Com ho insinua aquest títol de diari, la guerra dels grans canons, l'artilleria britànica està canviant la història del món. Es podrien obrir nous fronts? Els Balcans, per exemple? A més de bloquejar els ports alemanys, podria fer la marina britànica alguna altra cosa? Si la guerra continuava gaire temps, tots els països haurien d'aguantar més trifulgues i més dificultats econòmiques. Quina seria la reacció de la població civil? Serien exactes les previsions de Bloch. La pròxima guerra, si té lloc malgrat les advertències, no demostrarà res més que la impossibilitat de fer la guerra, tret, evidentment, d'una guerra d'autodestrucció. La guerra, per tant, ha esdevingut impossible, excepte el preu del suïcidi. A la llarga, tots els governs hauran de reconèixer més o menys clarament que si s'entossudeixen a malgastar els recursos del seu poble, no aconseguiran res més que preparar la victòria de la revolució socialista. Al final del 1914, la gent començava a dubtar. S'acabaria la guerra finalment al llarg de l'any 1915?